Hola, em dic Maria Argerit i soc de l'escola Mestre Ramon Estadella de Guissona. He llegit un llibre i m'ha agradat molt, per això us el voldria recomanar. Es titula L'Arbre de les Històries. És un breu relat escrit per Eulàlia Canal i il·lustrat per Bartomeu Seguí. Tracta de que en Jonàs, el bibliotecari d'una petita ciutat, rep una greu notícia de que els llibres i les biblioteques desapareixeran i seran substituïts per càpsules de lectura. Altre dia es troba a la mateixa porta d'entrada una nena llegint un llibre. Però, qui és ella? És una història feta una barreja de la realitat i la fantasia. M'ha impressionat molt i m'ha agradat molt. I, si voleu saber el final, llegiu-vos-el. De ben segur que us agradarà.